de Penal Internacional. Benvolguts, amics i amigues. Uh, rè, acabarem cinc minuts perquè, com s'ha dit, és, és, molt tard i, i tots estem cansats. Uh, primer de tot, volia fer un agraïment al, al Col·legi d'Advocats Penal Internacional per haver-me convidat a, a protagonitzar o a fer la, la cloenda d'aquestes jornades. Jo he participat altres vegades com a ponent. Normalment, el, el, la meva experiència en les cloendes és que ve algú molt important a no dir res. Com que jo no sóc gens important, eh, m'imagino que alguna cosa hauria de dir que no és que sigui substantiva i no paraules merament protocolàries o retòriques. Aleshores, fets els agraïments, eh, de forma molt telegràfica i, com dic, en menys de cinc minuts, volia fer algunes breus reflexions sobre la justícia penal internacional i universal, no en particular sobre el cas de Ruanda, que se n'ha parlat amb molta saviesa i molt de coneixement eh, durant el tot el matí, sinó amb caràcter general. En primer lloc, eh, la necessitat d'aquesta justícia penal internacional i universal, són, són diferents. La seva necessitat, eh, en un moment que està, està sent qüestionada, el retall de la justícia universal en, en, en certa manera s'ha justificat dient-nos que era inútil, el, el Jordi ha plantejat de forma claríssima els arguments, i, i de la justícia internacional també es qüestiona pels els costos que té, per la rendibilitat que té. Doncs bé, en aquests contextos de qüestionament de la justícia penal universal i internacional, crec que hem de tornar a afirmar la seva necessitat com a lluita, per, com a via de lluita contra la impunitat. Aquesta justícia, com sabeu, és una, és una jurisdicció que s'aplica quan la jurisdicció nacional, que és la primera que hauria d'ocupar-se d'aquests afers, no pot o no vol jutjar els grans criminals de guerra contra la humanitat o eh, agressors, genocides, etc. A, fan, a falta d'aquesta jurisdicció territorial, cal, és necessari, per dignitat, s'ha dit per ser persona, ho ha dit el Jordi, per ser persona, per la dignitat, cal alguna mena de justícia universal barra internacional. Tots tot sabem que no és suficient, que és necessària, però no és suficient, que hi ha altres molts altres factors, aquí s'han esmentat alguns, la comunitat internacional... Eh, organitzada a la ONU o d'altres actors internacionals, ha de tenir un paper més actiu i més sensible. Eh, per vegades el té actiu, el paper, però no és precisament en un sentit positiu. Les empreses multinacionals, menys cobdícia i menys resp més responsabilitat de veritat, no aquesta RSC, no? responsabilitat social corporativa, de la que es parla molt sovint i que a vegades és merament retòrica. Per tant, primera idea que volia llançar és la necessitat i la insuficiència, però en tot cas la necessitat d'aquesta justícia. En segon lloc, la necessitat de la seva coexistència. Universal i internacional, les dues són necessàries i han de coexistir, no són incompatibles. No ho són ara, per temes conjunturals. Tots sabeu que el tema de la internacional no és ben bé universal, hi ha països que no han ratificat l'Estatut de Roma i, per tant, el TPI no arriba a tot arreu. Per tant, podríem dir, home, mentre el TPI no sigui del tot universal, doncs té sentit que hi hagi justícies universals locals, és a dir, que com, com l'Espanyola, com era l'Espanyol fins no fa gaire. Um, per tant, per raons conjunturals, mentre no hi hagi un tribunal penal internacional realment mundial, es pot justificar això. Però és que no és només per temes conjunturals, és que les dues són necessàries, inclús a llarg termini, perquè es complementen. Un tribunal únic no pot jutjar tots els crims, parlem de crims greus i crims molt massius, però malauradament que es donen amb una freqüència i amb una intensitat eh, que no es poden jutjar a escala a una única escala universal a l'AIA. Per tant, eh, com que això no serà així mai, ha de continuar havent-hi justícia local, ha de haver eh, tribunals nacionals capaços de jutjar els seus propis criminals de guerra i criminals contra la humanitat, això ha de poder continuar passant. Quan això no funciona, ha de poder haver-hi justícia universal, que jutjat, el, el, els jutges d'un país puguin jutjar els criminals d'un altre si es troben al seu territori, i ha d'haver-hi una gran pantalla, un gran, un gran paraigües, que és aquest Tribunal de l'AIA, que cobreixi els casos en què no es pugui jutjar d'altres maneres. Però han de coexistir les dues jurisdiccions. En tercer lloc, tercera idea, eh, molt breument, tot això no pot amagar les dificultats que plantegen unes i altres, la justícia internacional i la justícia universal. Les dificultats que van des de les interferències polítiques, en un cas i en l'altre la, la, el Tribunal Penal Internacional eh, tot i que és més tècnic doncs, eh, bueno, hi ha un criteri d'escollir quins casos es persegueixen i quins no hi ha la interferència de tots coneguda del Consell de Seguretat que és un òrgan polític per tant aquestes interferències existeixen avui mateix he llegit que el Consell de Seguretat ha vetat la possibilitat de perseguir els crims de guerra comès a Síria Rússia i Xina han dit que no bueno, per tant això passa és un altre argument per mantenir la justícia universal, eh? perquè la internacional té aquestes interferències polítiques. Les interferències polítiques per la justícia universal són ben conegudes i les hem patit a casa nostra el 2009 i el 2014. Israel, Estats Units, indirectament Ruanda, els governs d'aquests països han maniobrat per retallar la nostra justícia universal. Retallar legalment, eh, perquè han tingut aquesta capacitat. Els que no tenen aquesta capacitat, com a mínim, intenten interferir políticament amb els governs perquè no persegueixin aquests delictes. Per tant, les interferències polítiques són un risc, una dificultat que planteja tant la justícia internacional com la universal. Els costos econòmics ja els he esmentat. En aquest cas, sobretot a la justícia internacional, el Tribunal d'Aruxa, el Tribunal de, de la Jugoslàvia, el Tribunal Penal Internacional, són, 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 són jurisdiccions cares, valen molts diners. Això, això és així. I, per tant, això s'ha d'assumir. Eh? Un... Ara, la justícia universal, la que, tenen, la que té lloc en els tribunals nacionals amb, amb competència universal, aquesta no és cara. Aquesta és utilitzar els recursos que ja té un país per extendre la jurisdicció a altres indrets. Um, el, quan es diu que l'Audiència Nacional està sobrecarregada per culpa de la jurisdicció universal, fa riure. Que el Jordi, en un article de, de fa un temps, tenia clar que era el 1% dels casos que porta l'Audiència Nacional. Per tant, és ridícul. No? Però és que l'Universal sí que és una justícia cara. No? Però bé, bueno, més car és enterrar a 800.000 persones. Eh? A part que la dignitat no s'ha de medir en termes econòmics. I després jo crec que com a juristes, que aquí em sembla que la majoria ho som, eh, quan parlem de dificultats de la justícia internacional universal, hem de plantejar també les dificultats jurídiques. Eh? Treure una persona al perpetrador, i la víctima també, però treure una persona, un o altre, del seu lloc de residència on s'han comès els delictes i jutjar-lo a milers de quilòmetres, sigui a Madrid o sigui a l'AIA, eh, amb un altre idioma, per molt que hi hagi traductors, amb molta cultura jurídica, per molt que els advocats siguin experts, eh, amb les proves a 10.000 quilòmetres de distància, etc. Tot això té dificultats de dificultats que no, no podem amagar. No podem dir la justícia universal és fantàstica, la internacional és... i, i això amagar-ho. Per tant, són reptes que hem d'assumir com a juristes i que estem assumint, eh? però que no podem amagar. Senzillament, tenir-los en compte. Eh? L'ideal és que si un, tri, si un estat està en condicions de jutjar els seus criminals, els seus grans criminals, que ho pugui fer. Eh? I si no ho pots fer, comptar amb altres recursos i aleshores intentar ser el més garantistes possible pel perpetrador i per descomptat el més sensibles i el més garantista també per les víctimes. Tot això eh, són reptes que el cas d'estudi d'avui, el cas de Ruanda, ens posen sobre la taula, tenim un tribunal penal internacional ad hoc, tenim justícia universal a casa nostra i altres llocs, tenim les interferències polítiques, tenim els genocidis amagats, els que no s'han perseguit, etcètera, etcètera, etc. Per tant, eh, felicito els organitzadors per l'encert d'haver escollit aquest tema en el vigèsim aniversari del genocidi oficial, com s'ha dit, però no l'únic genocidi que hi ha hagut a Ruanda, i, i us emplaço ja ara per la vuitena jornada que suposo que tindrà lloc l'any que ve puntualment. Moltes gràcies.